És el segon dia que estem estancats aquí al camp avançat, a 4.400 metres, i avui, com no neva tant com ahir, només fa molt vent, ens hem dedicat a construir un mur a la part de sota, a la part sud, per evitar el vent, i també perquè sembla que el tema va per llarg. Ai! M'he fotut a dintre un forat. Com el tema va per llarg, ens hem decidit a exercitar-nos a tope i a construir una cova, perquè això igual dura 3 o 4 dies i a dintre la tenda s'està molt malament. I aquí estem construint una cova, això és l'entrada, i aquí a dintre estan treballant perquè hi cabem 7 o 8 persones. Veus? Estan anar treballant i fent una senyora cova. Ok, Mike! Mireu quin dia fa. Esperem no estar-hi molt perquè la veritat és que aquí ens podrem.